Potser veurem jardins allà on avui només hi ha descampats. Potser tindrem estius plens de dies feliços per tornar a jugar. Realment jo em considero un afortunat perquè, clar, jo vaig començar a fer música perquè m'agradaven els Rolling Stones, m'agradaven els Beatles, m'agradaven AC/DC, m'agradava el David Bowie i vaig començar a fer música, no? I a poc, doncs, evidentment, amb el temps, esclar, vius més experiències, coneixes més gent, et passen més coses i jo he tingut la sort doncs, que m'han vingut a buscar, no? I m'han dit, escolta, necessitem algú que ens doni un cop de mà amb això i de cop coneixent la feina de gent que es dedica al voluntariat d'una manera activa durant molt de temps, he pensat, ostres, si aquesta gent ho fan tot l'any o dediquen mitja vida al voluntariat, jo no ho puc fer 4 dies, no? Fent el que m'agrada, a més, no? A la cançó he intentat que cada un dels col·lectius que volia d'alguna manera retratar doncs, tingués les dues parts, no? El que seria una situació desitjable i ideal i el que pot ser una realitat, no? Potser sentirem que els records són el somni viscut del que ens hem anat despertant a poc. Somiant, tots somiem, però hem d'anar a lluitar perquè les coses siguin així i no només per nosaltres, sinó pel nostre entorn, perquè si el nostre entorn no està bé, nosaltres tampoc podem estar bé, no? És una miqueta tenir en compte que la felicitat personal depèn de la col·lectiva també, no? I que tots som part activa amb això, no? Esperar no ens porta enlloc. Si no fem un pas, no avançar. Jo penso que per la gent jove és important que quan abans millor se n'adonin que tard o d'hora ells tindran aquesta responsabilitat també, no? Que de cop l'entorn més proper ara els està preservant i estan assumint aquest paper, no? I que cada cop més tots haurem de tenir més en compte aquesta percepció de que tots formem part d'un mateix cos, no? I que si et fa mal el braç no vol dir que l'altre no el tinguis bé, però tu no estàs bé del tot. Per tant, hem de mirar de ser actius socialment a l'hora de resoldre i d'ajudar els altres, no?